la invitació i també mostrar el meu acord i la meva satisfacció d'estar en una sala on hi sento molts elements de gran sintonia. El meu interès és bàsicament explicar-los en el temps breu que m'han assignat una mica un projecte que hem desenvolupat a iniciativa del Departament de Justícia des de ja fa uns anys, des de l'any 2008 en particular, es diu el projecte Riscanvi, i que bàsicament té a veure amb la predicció del delicte. Aquest projecte, aquest programa, aquest protocol, que els explicaré breument el seu context i les seves bases, fonamentalment representa una innovació tecnològica en el camp de l'execució penal. Potser si comparen les sessions anteriors amb la que avui o ara estem fent, doncs bàsicament el que trobarem és com la tecnologia en alguns llocs porta un gran desenvolupament i en relació al Big Data, naturalment, també. I en el camp de l'execució penal estem davant d'un canvi tecnològic que d'alguna manera penso que pot ser el futur, no sé si de tantes uves o menys uves de les que vèiem, però en qualsevol cas aprofitaré un cas real, un cas que potser coneixen, que va donar lloc a un assaig a l'any 2001 que es deia Moneyball i que després es va convertir en una pel·lícula que ens servirà de referència. En aquesta pel·lícula, un club de béisbol que sempre estava al final de les lligues en la segona o tercera posició, que tenia una quantitat econòmica mitjana de pressupost i no podia lluitar contra els primers, i van decidir el director de l'equip i l'entrenador fer un canvi substancial que té molt a veure amb el que parlarem i el que hem anat parlant fins ara. Aquest canvi tenia a veure amb l'elecció de nous jugadors per l'any següent. Ens sona perquè habitualment, tot i que no sigui el béisbol el més habitual, aquí sempre se'n parla quan acaben les temporades, doncs la veritat és que en aquest cas, que repeteixo, és real i ha tingut molt d'impacte en el món de la innovació a la justícia, el que va succeir és que l'entrenador va decidir llogar com a orientador i persona que orientaria a qui havien de contractar com a jugadors amb el petit pressupost que tenia l'equip, a un economista de la Universitat de Chicago que havia desenvolupat un programa que servia per analitzar les dades estadístiques guardades des dels anys 60 en les bases de dades nord-americanes del béisbol per saber quins eren els jugadors que prometien un millor rendiment en els següents dies o setmanes o mesos que durés la nova temporada. Això va voler representar un canvi fonamental perquè va significar que tots els experts que hi havia en aquell club van ser, entre cometes, expulsats perquè la seva manera de seleccionar els jugadors havia donat sempre un resultat mitjà i no tenien cap més sortida que canviar l'estratègia. Va ser un canvi molt important, un canvi que va representar una enorme innovació de la qual ja n'hem parlat una bona estona, però que actualment en el món de la justícia té un punt de canvi, ja que quan estem parlant de predicció del delicte, quan estem parlant de qui i com decideix no només quines penes s'han d'aplicar, sinó com intervenir quan hi ha en el futur riscos de que succeeixin nous delictes, especialment quan aquests delictes són violents, però no exclusivament violents, doncs bàsicament actualment està en mans dels experts. Els experts, representats per la figura que és la que dicta justícia, que és el jutge, és qui pren decisions i quan les idees torna què pot passar en el futur amb un determinat delinqüent, bàsicament es basen en identificar de manera intuïtiva, de manera experta, que no vol dir incorrecta, simplement vol dir que s'utilitzen unes maneres de funcionar, uns algoritmes secrets que estan a la ment dels tècnics, en aquest cas, per tractar de saber si en un futur aquesta persona pot o no realitzar un comportament violent, un delicte, que bàsicament és del que es tracta d'anticipar per prevenir. De fet, el canvi que hem vist en el Moneyball, és a dir, ja no decideixen els experts, sinó que algoritmes matemàtics basats en registres històrics de dades que són útils per fer predicció han substituït d'alguna manera aquests experts, però més que substituir-los, el que han fet és incorporar en aquestes decisions una tecnologia de la qual ja n'hem parlat i que no té moltes diferències en altres que s'utilitzen en contextos tècnics o sanitaris. De fet, si avui estiguéssim veient un judici inicial, el primer contacte d'un delinqüent en molts estats dels Estats Units,
el jutge, a més d'estar vestit i tenint la maza que l'identifica, té una petita pantalla d'ordinador sobre la seva taula i aquesta pantalla li mostra això que vostès veuen a la pantalla. Si es fixen a la part inferior esquerra, veuran que hi ha, en anglès naturalment, la definició del delicte que s'imputa en aquest acusat. I a la dreta veuran la recomanació que es fa de quina seria la mesura adequada per prendre per aquest jutge. El canvi substancial, la introducció de la tecnologia de valoració del risc està en la part superior. Com poden veure, a la part superior hi ha com a dos díodes o com a dos termòmetres o com a dos indicadors que li diuen al jutge quina és la probabilitat de que aquesta persona en aquest moment pugui fer en els mesos següents un nou delicte i especialment violent. I com veuen, la tassa és 6/6, per tant el risc és molt alt. I a sota indica quina és la taxa, la probabilitat de que si aquest senyor no entra a presó, no està en presó provisional, es presenti davant del jutge quan sigui demanat per fer el judici oral que li pertoca. I aquí veiem que el nivell de risc és més aviat baix mig. Naturalment, això representa el que diem el canvi tecnològic, és a dir, el jutge que ha de prendre una decisió, en aquest cas la recomanació és que estigui en presó provisional, té que veure amb una valoració afegida a la informació que el jutge té i, naturalment, com les seves discrecions el cohorten. En qualsevol cas, les decisions en el context penal no només les prenen els jutges en moments tan determinats com els judicis, que aquí, en el cas que he explicat, correspondria a la identificació de la presentència abans de jutjar el fet delictiu i aplicar la condemna corresponent. Els policies, quan fan detencions, prenen decisions sobre el futur de la conducta delictiva. De fet, ens sentim parlar constantment de l'enorme dificultat que hi ha amb la predicció del feminicidi. Jo vaig participar l'any 2007 en l'organització del programa que ha organitzat la policia espanyola, un programa que és paradigma a nivell internacional, segons el qual des de l'any 2007 s'avaluen totes i cada una de les denúncies que es presenten per casos de violència de gènere, que fins al moment han sigut aproximadament 2.900.000 denúncies avaluades amb un protocol que serveix per valorar el risc i prendre decisions, inclús les decisions d'aconsellar al jutge quines mesures serien recomanables en el cas que tenen a veure. Naturalment, la valoració del risc es pot fer en el context del judici i, sobretot, i aquí és on apliquem bàsicament el risc-canvi a Catalunya, es fa quan s'apliquen les mesures, com el secretari ha descrit, o bé de privació de llibertat, o bé altres mesures, i sobretot també quan els professionals, que ja no són jutges, sinó altres professionals del Departament de Justícia que treballen en el món penitenciari, han de gestionar el risc. Estem parlant de permisos, llibertats condicionals, etc. Doncs bé, bàsicament, la pregunta que tots els professionals han de resoldre de manera explícita o implícita en un moment determinat, i això vol dir predir el crim, és qui es comportarà de forma violenta en un futur, qui tornarà a delinquir, i aquesta decisió és bàsicament la que pren un professional que està preparat per a aquesta funció, bé sigui des de la seva vessant criminològica, jurídica o des del punt de vista del treball social o de la pròpia psicologia. Els professionals que tenen que prendre decisions tenen pel davant un canvi important, un canvi tecnològic que consisteix en incorporar a les seves competències i habilitats la valoració del risc. De fet, el programa que més tard el Carles Soler us explicarà amb més detall, el risc-canvi, el que intenta és ser un element que ajudi bàsicament a prendre decisions. Aquest programa i aquest canvi que és important en el context de la justícia penal prové d'uns canvis que tenen com a 3 etapes en la història des dels anys 90, tampoc hem d'anar molt darrere, i és la preocupació en el context de la psiquiatria forense per predir la conducta violenta d'aquells subjectes que són inimputables i que la justícia sobre ells no pot actuar. Aquest element es va conjuntar amb la gran preocupació social pel problema de la violència, especialment la violència de gènere i la violència sexual, i, de fet, aquesta confluència va acabar produint un canvi importantíssim i una incorporació de noves tecnologies que serveixen per fer predicció. Aquestes tecnologies van sorgir naturalment als països anglosaxons, especialment al Canadà, però es van estendre a la majoria de països on actualment la majoria de sistemes penitenciaris compten amb sistemes propis de predicció del risc de conducta
violenta. A Catalunya, com us he comentat, l'any 2008 es va posar en marxa el risc canvi, bàsicament com a resultat de la influència d'una comissió d'experts preocupats precisament per la probabilitat de que persones que havien estat a la presó condemnades per delictes sexuals, un cop estiguessin al carrer, poguessin tornar a reincidir en aquest tipus de delicte. Aquesta comissió, que es va denominar Comissió Mena, perquè el fiscal Mena va ser qui la va presidir, va recomanar construir un protocol que servís per fer valoració del risc a les presons. Aquest és el risc canvi. De fet, el risc canvi és un protocol que es basa en una sèrie d'algoritmes matemàtics que es van recrear i crear expressament, a partir del qual certes informacions que són de naturalesa psicològica, criminològica, jurídica, de formació i de funcionament diari dels interns a la presó o en contextes que hi ha observacions històriques, els tècnics que estan entrenats per fer aquesta funció els codifiquen d'acord a una sèrie de normes que té aquest protocol i aquest protocol dona un output, dona una sortida que bàsicament valora el risc de poder tornar a fer una reincidència delictiva un cop fora de la presó i inclús també calcula la probabilitat de que un intern pugui agredir a un altre intern dins de la presó o pugui agredir a un personal tècnic del centre. Quan vam crear aquest protocol vam naturalment seguir les pautes de la metodologia típica del que són els estudis de predicció, però a poc es va anar construint alguna cosa que es pot assemblar al Big Data, perquè cada vegada que s'aplica aquest protocol a les presons catalanes queda un registre que serveix a la vegada del lloc de referència per poder reavaluar aquest risc. En l'actualitat, en aquesta base de dades hi ha aproximadament uns 27.000 registres d'una informació precisa, qualificada, vàlida, perquè està avaluada i analitzada i codificada per tècnics que són experts en aquesta matèria i bàsicament el que fan és facilitar la presa de decisions. Només un flash final i és, afortunadament, des del punt de vista del Departament de Justícia hi ha una gran atenció a la investigació i al seguiment d'aquests casos i avui sabem que de les persones que han sortit de la presó al llarg de 3 anys, aquells que havien tingut una qualificació de risc baix de reincidència són els que menys reincideixen perquè en un interval de 3 anys no tornen a la presó per un nou delicte, de tal manera que en podem estar, en certa manera, més o menys assegurats que aquesta predicció no és del tot inequívoca. Quan pensem en valoració del risc, sempre pensem en el món de la delinqüència, la preocupació fonamental és intentar evitar els riscos dels delinqüents més violents. Com veuen en la línia vermella, que no sé si es veu clarament, el que tenim és la curva de supervivència d'aquells interns que abans de sortir de la presó havien estat qualificats d'alt risc de reincidència violenta. Al cap de 3 anys, el 67% d'aquests delinqüents no han delinquit, però sí que veiem que la curva ens indica que en l'any i mig de la sortida, la majoria dels que han de reincidir ja ho han fet, amb la qual cosa tenim una gran possibilitat d'intervenir en una de les tasques que té també, naturalment, el Departament de Justícia, conjuntament amb d'altres i la societat, que és la reinserció dels interns. Seria llarg explicar més detalls del protocol, però en qualsevol cas penso que amb això tenim o poden tenir una imatge genèrica i breu de quins són els elements crítics d'aquesta tecnologia. En el fons, la valoració del risc s'ha convertit en molts sistemes d'execució penal en la clau de l'art de l'aplicació de la justícia. Aquest canvi requereix d'evidències vàlides i objectivables més que d'opinions d'experts i, en aquest cas, el risc canvi està funcionant com una ajuda a la presa de decisions basada en aquesta evidència. Moltes gràcies per l'atenció.